La zona vermella estarà vigilada per una empresa externa que controlarà l'ús d'aquesta zona d'estacionament limitat. A partir del dia 13 de novembre sancionarà els infractors que no respectin la franja horària o que ocupin més d'una plaça d'aparcament. A partir també del 13 de novembre hi haurà dues màquines habilitades per cancel·lar la multa amb dues hores de marge a canvi de pagar 5 euros. Fins al mes vinent, els vigilants només posaran cartells informatius als vehicles infractors.